Com s'ha dit fa un moment, el títol és aquest, Equitat per l'ascensor social des de l'escola. Què vull dir amb aquest títol? Una mica el que ha dit el diputat, el Felomet. Evidentment, la societat no pot esperar-ho tot de l'escola. El que s'ha confirmat per diferents recerques en diferents llocs del món és que els sistemes educatius, els resultats dels sistemes educatius depenen en 2/3, entre un 75% de les desigualtats socials externes a les escoles. Per tant, la capacitat igualadora de l'escola està reduïda en torn a un 30-25%. Aquest és el marge d'actuació que pot fer per tal d'aminorar la influència, l'impacte que té la desigualtat social externa, que és estructural. És el tipus de mercat de treball que tenim, és el tipus d'estructura salarial, és l'estructura de desigualtat, és l'estructura educativa de les famílies, és la no política d'infància, etc. Tot això fa que l'escola, evidentment, a l'escola li arribin totes les desigualtats socials de la pròpia societat i que durant tot un procés d'escolarització, durant 10, 12, els anys que duri, doncs aquestes desigualtats d'entrada queden processades i donen lloc a unes noves desigualtats de sortida. En tot cas, aquestes noves desigualtats de sortida després, evidentment, s'han de traduir en oportunitats socials i és quan els sociòlegs investiguem la mobilitat social. Què vol dir la mobilitat social? La mobilitat social el que estudia és la facilitat o dificultat per guanyar una classe social més alta o respecte als pares o acabar en una classe social més baixa respecte als pares. És a dir, parlem de mobilitat social que és, diguem-ne, pot ser ascendent però també pot ser descendent. El concepte periodístic és el d'ascensor social i el concepte sociològic és el de mobilitat i és un concepte bastant potent perquè a través d'estudiar aquests fluxos de mobilitat social estem estudiant si l'estructura de desigualtat és oberta, és fluida, té porositat, o si més aviat és una estructura de desigualtat tancada, és rígida. És a dir, els orígens socials limiten les oportunitats pels fills. I bé, una primera notícia positiva és que a les recerques que hem fet per la Fundació Jaume Bofill, quan estudiem el grau de rigidesa social de l'estructura de desigualtats de Catalunya, el que ens trobem, comparant Catalunya amb les mostres disponibles d'altres països, perquè Catalunya és l'eix o la referència comparativa, doncs resulta que la nostra estructura social és un 12% menys classista que la de la Gran Bretanya, o fins i tot un 38% menys classista, menys rígida que la d'Itàlia. I alhora, evidentment, Holanda és un 14% més fluida, la seva estructura de desigualtats és un 14% més fluida, més oberta que la nostra. Això té una gran importància, o aquestes dades tenen una gran importància, perquè, evidentment, estem comparant Catalunya, que orgànicament aquí és una comunitat autònoma, que no té instruments d'estat propis, com la resta de països comparats, però que no obstant això facilita als seus ciutadans una estructura de desigualtats que és més aviat fluida, porosa, per tant, i que respon una mica a la idea de Schumpeter i altres autors que consideraven que la societat havia de ser com un autobús o com un hotel. És a dir, el que interessava és que hi haguessin moltes entrades i moltes sortides, és a dir, molt de trànsit, molt de flux. És a dir, el que interessa és que els fills de les classes més altes no es reprodueixin ells mateixos com a noves classes altes, sinó que hi hagi un contrapès i que hi hagi fluxos continuats de dalt a baix i de baix cap a dalt. De tal manera que Catalunya compleix les característiques d'una societat que és més aviat fluida i alhora també us diré, comentant-ho, abans ho hem comentat i ho he pogut consultar, curiosament al Berguedà
juntament amb el que seria la corona rere país, és a dir, les comarques que envolten tota la regió metropolitana, és a dir, Anoia, el Solsonès, el Bages, Berguedà, Osona, Solsonès també, o sigui, tota aquesta franja és l'àrea de Catalunya on més mobilitat social obtenen els joves, curiosament. En tota aquesta àrea intercomarcal, aquesta corona, per exemple, amb dades del 2012, en plena crisi de l'enquesta de joventut de Catalunya, que també vam analitzar, els joves tenien una taxa del 45% d'ascens social. 45%. En canvi, a les comarques o a la comarca del Camp de Tarragona, la taxa era del 28%. Per tant, alguna cosa ja específica d'aquests territoris que ja ens agradaria estudiar o investigar més a fons, que fa que tinguin, en aquest sentit, una major avantatge o certa singularitat respecte a altres comarques que estan bastant pitjor. En tot cas, clar, aquesta dada, aquest indicador té un gran valor, tenint en compte que no estem invertint en educació allò que hauríem d'invertir, allò que ens correspon invertir per nivell de riquesa. Quan també vaig estudiar i analitzar l'impacte de les retallades i l'austeritat per la Fundació Jaume Bofill i que es va generar certa polèmica mediàtica, bé, la dada és així i està analitzada segons les fonts oficials. Catalunya, tota la despesa pública, absolutament tota, des d'infantil fins a universitat, pública, concertada, de la Generalitat, dels ajuntaments, del propi Ministeri, tota suma tan sols un 2,8% del PIB de Catalunya. 2,8% del PIB. És a dir, estem al nivell d'inversió de Laos, de Perú o de Guatemala. I aquest 2,8% no correspon al que hauria de ser, és a dir, en teoria, o en bona lògica, hauríem de duplicar la inversió. Ens hauríem d'apropar al 5,6 al 6% d'inversió educativa sobre el PIB, sobre el nostre nivell de riquesa. Què ens ha passat? Que ens hem mal acostumat a tenir una baixa inversió educativa i, en canvi, a obtenir uns resultats que són molt eficients per la poca inversió que tenim o que donem. I que alhora després, per una sèrie de raons d'estructura econòmica, d'activitat econòmica, fa que Catalunya veritablement sigui una terra d'oportunitats i abans de la crisi presenti aquest bon indicador de fluïdesa social. No obstant, és un indicador molt estructural, molt subjacent, que segurament continua després de la crisi, tot i que, evidentment, ha quedat trastocat. Bé, la qüestió és que amb la crisi s'ha capgirat l'ascensor social. És a dir, vam tenir la sort d'estudiar el panel, el PAT, un panel d'enquestes de la Fundació Jaume Bofill, que ja no existeix. Aquesta és una de les penúries que tenim com a país. Els sociòlegs i els investigadors no tenim grans instruments d'enquesta, i en aquest sentit com a panels, és a dir, el PAT enquestava a 2.000 famílies cada any de tot Catalunya i tenia una mostra representativa molt potent i podíem fer el seguiment longitudinal d'aquestes famílies. Bé, això ho pagava la Bofill, s'ha acabat, ja no tenim el PAT i ja no tenim aquest instrument. En tot cas, amb dades del 2005, l'ascensor social era aquest, és a dir, el 46% dels adults, estem parlant de tots els adults entre 25 i 64 anys, havien assolit una classe social superior, més alta, millor que la dels seus pares. I tan sols un 21% havia acabat en descens social, ocupant una classe social inferior. No sé, si el pare és metge i el fill acaba sent cambrer de bar, doncs això és un exemple d'ascensor social. Bé, en canvi, i de fet, especialment els nascuts entre el 53 i el 60 van arribar a pics del 53% d'ascens social. Ja ho avanço. Aquest pic serà irrepetible per a les noves generacions. No gaudiran ni tornarem com a societat a oferir a una generació, com va ser aquesta, aquests percentatges tan alts, tan elevats d'ascens social. És repetible. Canviem al 2012, en plena crisi,
que va ser l'últim any d'enquesta del PAT, i trobem un escenari totalment diferent. Per primer cop, el descens social supera a la taxa d'ascens. El 40% dels adults catalans ocupa una posició social inferior a la que ocupaven els seus pares, quan l'enquestat tenia 15 anys d'edat, perquè normalment es fa així. Quina és la seva posició social, nosaltres adjudiquem la posició de classe social i enquestem també sobre quina posició social ocupava el seu pare, la seva mare, quan ell, l'enquestat, o ella, tenia 15 anys d'edat. Per tant, tenim major descensor social, amb pics molt alts, d'un 51% entre els que tenen 50-64 anys, una miqueta més entre les dones, i un pic que puja fins al 55% de descensor social amb els que estan o s'han quedat amb estudis bàsics, i en canvi, i aquí està la clau, evidentment, amb estudis superiors la taxa de descens social baixa fins al 25%. Per tant, estudiar compta, estudiar val la pena, malgrat l'escenari de crisi i fins i tot com un incentiu afegit a un nou escenari en el qual, si no acumules titulació, si no acumules una bona formació, tindràs un major risc, com veurem, de descens social o de menor renda o d'atur en la teva trajectòria. En tot cas, aquí està, per exemple, l'exemple dels joves, això correspon a l'enquesta de joventut. Ser jove representa tot un desavantatge actualment. Els joves s'enfronten davant d'un nou escenari molt pitjor respecte als seus pares i respecte a altres joves en altres moments del passat. Aquesta és una tendència que no només afecta a Catalunya, és una tendència que afecta a tot el món occidental, amb dades dels Estats Units, amb dades de la Gran Bretanya. Els joves estan de mitjana guanyant uns nivells salarials molt per sota del que guanyaven els joves fa 10, 15, 20 i 30 anys. Per tant, el que s'està donant és tot un procés de devaluació salarial i d'oportunitats que afecten especialment als joves. Fixeu-vos en el cas de Catalunya. Aquí tenim les dades del descens social. Evidentment, si estan en atur i el seu pare no hi era a l'atur quan tenia 15 anys, entra en la categoria de descens, per això tenim tant percentatge de descens. Però clar, ser immigrant, estar en precari entre 25 i 34 anys i al tanto, una dada molt important, ser pare jove, pare-mare jove, és a dir, aquells joves entre 16 i 34 anys amb criatures, també acumulen un descens social del 45%. Són les tres categories de joves més castigades quan, de fet, la mitjana, que ja és molt alta, dels joves 28-34 anys, és una mitjana del 39% de descens social. Per tant, aquí, entre altres coses, ens està dient que tenim un mercat de treball que paga salaris molt baixos, insuficients, evidentment, per viure una vida digna, i alhora, evidentment, tenim el fet de ser mare o de ser pare, ara, avui en dia, és un sobrecost que no està ben cobert per les polítiques socials, perquè no tenim una veritable i potent política d'infància. No obstant això, en línies generals, també hem pogut analitzar l'impacte estructural de l'educació. És a dir, i gràcies a la democratització educativa que hem experimentat, especialment des dels anys 90 fins al 2005, fins abans de la crisi, només el factor educació, gràcies a l'educació, la societat catalana és un 33% menys classista. És a dir, hem guanyat en fluïdesa social gràcies justament a haver democratitzat les oportunitats educatives. L'educació ha obert els canals de mobilitat social i, com veurem, els ha jerarquitzat, això sí, per titulació. De tal manera que avui en dia el criteri central d'estratificació i de desigualtat social és el nivell educatiu assolit. Per tant, l'educació compleix una doble funció. Per una banda, fa que les societats siguin més fluides,
menys classistes, però alhora també s'imposa ella com a criteri central de divisió social, d'estratificació, de tal manera que aquells que no completen, especialment, com veurem, una titulació terciària, és a dir, una FP superior, aquells que estan per sota d'una FP superior, corren un major risc de descens social, un major risc d'empobriment, un major risc d'atur al llarg de les seves trajectòries vitals. Per tant, l'educació és una arma o un instrument o un indicador de doble cara. Per una banda iguala, expandeix i democratitza oportunitats, però per altra banda també ella mateixa desiguala, classifica i evidentment exclou especialment els sectors més pobres, que ja veurem queden en un desavantatge i queden castigats per un sistema educatiu que no acaba de ser prou equitatiu com hauria de ser. I alhora tot aquest procés de mobilitat social, d'apertura del sistema educatiu, ha facilitat que la entrada massiva de joves als estudis superiors que provenien de famílies sense estudis o de famílies amb estudis bàsics. De tal manera que fins i tot van poder analitzar tots els adults que van fer la selectivitat fins a l'any 2012, des que es va implementar la selectivitat fins al 2012, tots els adults. Amb aquesta submostra el que vam descobrir és que la meitat dels que entraven a la universitat amb notes de notable i d'excel·lent, és a dir, del 7 cap amunt, del 7 al 10, no com ara que la selectivitat, les notes no l'entenim. Doncs bé, la meitat dels entrants, la meitat dels notables i dels excel·lents, provenen de pares amb estudis bàsics o inferior a bàsics. Amb la qual cosa, el que s'ha donat també, la democratització educativa i especialment la democratització de l'ensenyament secundari, perquè estem avaluant la nota d'entrada a la universitat, per tant, com entren o com surten de la secundària, com surten dels batxillerats. Clar, aquesta democratització ha fet que també l'excel·lència acadèmica i l'excel·lència d'entrada a la universitat sigui molt més democratitzada, sigui molt més interclassista del que pensem. Perquè malauradament tendim a creure que els més llestos són els fills d'aquells que ja són llestos o dels fills dels professionals, advocats, etc. I aquestes dades ens demostren que no. Torno a insistir perquè això és una pena que hagin marxat els polítics, però ja però una pena, però igual, també t'ho dic a tots. El que necessitem especialment són grans enquestes i panels de dades, panels potents, perquè com ha dit molt bé el diputat, evidentment necessitem evidències, però si no tenim instruments per construir i acumular evidències, en aquest cas sociològiques, poca cosa podem traslladar a la ciutadania per tal que conegui millor la seva estructura social i pugui prendre millors decisions. Vaig avançant. Com que vam introduir les notes de selectivitat, el que també vam descobrir és que, evidentment, les oportunitats d'ascens socials queden jerarquitzades. Jerarquitzades per titulació i també per talent cognitiu. És a dir, aquí teniu les taxes d'ascens social al 2012. Evidentment, fixeu-vos que queden jerarquitzades clarament pel nivell de titulació. Els sense estudis estan sobre un 11%. Estudis bàsics ja traspassen i arriben quasi al 25%. FP mitjana, batxillerats, aquí estan tots els adults, 25-64, i aquí tenim la FP superior, que està una mica per sobre de la mitjana, la diplomatura. Aquí trobem els universitaris amb una nota baixa de selectivitat, un 49% d'ells ha aconseguit l'ascens social, però evidentment, després de les llicenciatures, aquí estan tots els universitaris, però clar, fixeu-vos que si has tret o has entrat a la universitat amb un 8, o més de 8, la taxa d'ascens social es dispara al 63%. Per tant, el missatge seria doble. Per una banda, estudiar importa, aconseguir una titulació, per tant, és absolutament necessari. Especialment una titulació postsecundària i a ser possible una educació de nivell terciari. La FP superior és una educació superior. Això en aquest país normalment no queda del tot
reconegut, però oficialment ho és. I per altra banda, també és cert que l'ascensor social es regeix i premia, recompensa haver estudiat i haver-se esforçat, és a dir, recompensa el talent cognitiu. Per tant, treure bones notes, a més d'una titulació, també importa, també és important. Jo crec que són missatges necessaris per continuar motivant especialment a la generació de joves, als nostres alumnes, a les noves generacions, que malgrat el context de dificultats no poden tirar la tovallola, ni molt menys. En aquest cas, aquí estan totes les titulacions, aquí estan els grups de les titulacions terciàries, aquí en groc teniu evidentment les taxes d'ascens, que estan per sobre de la mitjana, i per això pràcticament ara el llindar que salva de la pobresa, del risc d'atur, del risc d'empobriment, ja no és una ESO, sinó és haver aconseguit un mínim d'FP superior. Jo, de fet, soc dels que defenso que ja fa una dècada que haguéssim hagut d'aixecar l'educació obligatòria a almenys assolir una educació d'FP mitjana. Com que no hem fet els deures en el passat, com que en el passat vam entrar en una borratxera de ladrillo, de pelotazos y de hipotecas y de alegría, com deia l'Economist, se acabó la fiesta. Però no hem fet els deures adequats. Per tant, si en el 2000 no es van fer els deures ben fets, ara se'ns estan acumulant i malauradament tenim una herència molt difícil de gestionar. En tot cas, avui un títol o plantar-se amb un títol de bàsica, en aquest cas, torno a dir, són joves 28-34 anys al 2012. Aquí hi ha sobretot nanos que van acabar l'EGB, però també hi ha uns quants amb l'ESO, a seques. Clar, fixeu-vos, la seva taxa de descens arriba al 52%. I alhora, aquells que s'han plantat amb un batxillerat, és a dir, aquells que no tenen una qualificació, ni un títol d'FP, ni un títol universitari, sinó tan sols aquest títol propedèutic, que és el batxillerat COU, també arrosseguen una taxa de descens social bastant considerable. Per tant, interessa una titulació d'ofici, una titulació que informi, que denoti qualificació i, a ser possible, una titulació terciària. Això, evidentment, implica injectar més inversió, més recursos per universalitzar o aixecar el nivell bàsic de titulació. I aquí es podrien fer moltes coses, ara no ve el cas explicar-ho, però s'hauria de fer sense perjudicar justament els que van ser perjudicats per l'augment de l'escolarització dels 14 als 16. D'acord? Que sempre, i això està més que estudiat, són sobretot els fills dels sectors i de les classes populars. Sempre que s'incrementa l'edat obligatòria, els perdedors, els que amb més probabilitat fracassaran, seran els fills de les famílies de classe treballadora i els fills de les famílies més pobres. Però hi ha mecanismes, evidentment, per facilitar la seva continuïtat educativa i especialment per motivar i orientar a que obtinguin almenys una FP mitjana i que després puguin passar a una mitjana, a una FP superior. Anem avançant. La qüestió de la titularitat d'escola en termes d'ascensor social és una variable que no intervé. És a dir, no importa que hagis anat a pública o a concertada o que hagis combinat les dues. Aquest és el percentatge, 50% dels joves 28-34 anys van anar sempre a la pública, el 30% ha combinat en unes etapes concertada en altres públiques i un 20% sempre ha estat escolaritzat en concertada. La taxa d'ascens social pràcticament és la mateixa i on sí que hi ha diferència, evidentment, és en la taxa de descens social, 38 per 31%. Per què? Perquè, evidentment, la pública acull una major proporció de famílies pobres i de famílies amb menor nivell educatiu, amb la qual cosa la educabilitat dels alumnes de la pública sempre tindrà un major cost per l'escola pública que no pas per la concertada, però té molt de valor que la pública tingui
o hagi assolit, amb clienteles diferenciades, però assoleixi la mateixa taxa d'ascens social que la concertada. I per acabar aquest bloc, importa evidentment invertir en educació, acabar amb una titulació postsecundària, perquè evidentment un baix nivell educatiu, i cada cop més, implica menor renda i alhora implica menor capital social. I aquest és un tema que ens preocupa molt als sociòlegs. És a dir, per exemple, en l'última recerca que vam fer per la Fundació Bofill també analitzàvem la xarxa d'amistats. És a dir, es pregunta, o l'enquesta preguntava, quants amics principals tens, amb els quals pots confiar-li intimitats, o demanar-los ajuda, etc. Bé, la qüestió és que el 44% dels catalans amb estudis bàsics declaren que no tenen cap amic de confiança. No tenen cap amic de confiança. El 57% dels que tenen inferior a bàsics, sense estudis, 57 declaren que no tenen cap amic de confiança. En canvi, els que som universitaris o tenim estudis universitaris, la taxa es redueix al 21%. Aquí està presentada per quintils de renda familiar i porta la mateixa lògica. Quan més pobra sigui la llar, 43% de les llars més pobres no tenen cap amic de confiança. Com es tradueix això? Això provoca el que els americans anomenen bonding, és a dir, encapsulament, és a dir, aïllament, és a dir, tancament en la petita família, en el petit nucli. Això vol dir pèrdua de vincles comunitaris. Això vol dir un empobriment de capital social. Perquè estem parlant d'un recurs molt important, que és tenir algú amb el qual poder demanar ajut o al qual poder explicar-li intimitats o els teus principals problemes. Què passa? Que un baix nivell educatiu implica pobresa econòmica i alhora també implica pobresa relacional, amb la qual cosa fins i tot les polítiques públiques s'haurien de plantejar que no només per ajudar a sortir de la pobresa cal implementar polítiques de transferència de renda, sinó que també calen introduir noves polítiques de mentoria, per exemple, d'acompanyament, per tal que, especialment els sectors més castigats, guanyin en capital relacional, que puguin revincular-se amb la comunitat, que se sentin útils de nou i alhora que la pròpia comunitat s'enriqueixi de la seva participació, perquè queden invisibilitzats i queden atrapats en un cercle tancat d'assistencialisme. Amb la qual cosa això ens preocupa perquè aquestes famílies, si després tenen nanos, doncs evidentment l'educabilitat d'aquests nanos queda demostrada que és molt més complexa i problemàtica per les escoles. Per tant, evidentment que necessitem, i això és una vella reivindicació, que espero que algun dia, no sé quan, però algun dia, doncs evidentment hem de triplicar la inversió en polítiques d'infància. Hauríem d'assolir un horitzó de pobresa infantil zero, perquè la pobresa infantil queda demostradíssim que té uns efectes nefastos sobre l'aprenentatge, especialment la pobresa severa. Fins i tot s'ha demostrat amb les imatges per escàner cerebral que el còrtex cerebral dels nens pobres en pobresa severa als Estats Units, el còrtex cerebral és un 3% més petit que el còrtex dels nens no pobres. És a dir, fins i tot la pobresa afecta el desenvolupament fisiològic dels nens i evidentment que tenir un 3% del còrtex més curt, més petit, implica, perquè en el còrtex resideixen les funcions abstractes, la memorització o la memòria i capacitats cognitives que són centrals per l'aprenentatge. D'acord? Per tant, la pròpia desigualtat social, fixeu-vos, amb aquest últim descobriment, que és molt important, la desigualtat social ha quedat i està quedant corporitzada i afecta i deixa seqüeles
als nens en situació de pobresa severa. Per això és important repensar les polítiques socials perquè no siguin exclusivament orientades a dispensar ajuts econòmics, sinó que es complementin els ajuts econòmics amb la vinculació comunitària. D'acord? I en aquest sentit, doncs, si la família o el pare o la mare s'apunten al casal dels castellers o al casal no sé què, del poble o a l'Ateneu o al centre cultural comarcal, doncs estem ja guanyant, d'acord, la recuperació d'una família que, si no, queda atrapada en l'aïllament, en la individualització, en l'encapsulament del bonding. I per tant, doncs, després, evidentment, que a l'escola li costarà molt més treballar, haureu de, com heu fet i molt bé, i em sembla, i us felicito per aquest treball de xarxa, d'elaborar protocols d'actuació interdepartamentals per combatre l'absentisme escolar, perquè justament canviar la cultura educativa derivada de la cultura de la pobresa és molt complicat i requereix d'un treball de xarxa, evidentment, d'un treball multiprofessional, d'un treball d'atenció integrada, com és el que esteu fent, i per això us felicito. Però aquí és on tenim un gran repte, en el qual, evidentment, l'escola no ho pot fer sola tot. Jo acostumo a dir, per exemple, amb el tema de Finlàndia, no? Molt bé, doncs mira, si dic als alumnes, va per tu ara mateix el botó i mira, la desigualtat social que hi ha a Catalunya, l'enviem a Finlàndia ara mateix. El nivell salarial que tenim aquí, també l'enviem cap allà. La inversió en polítiques socials, polítiques familiars, polítiques d'infància, conciliació horària, l'enviem també cap allà. D'acord? Molt bé, si enviem tot això cap allà, i la taxa d'immigració que tenim, també l'enviem cap allà, no existiria el miracle finlandès. Si ho fem a l'inversa, si portem cap aquí la seva cultura pro-infància, la seva cultura pro-conciliació laboral, polítiques de gènere, polítiques d'inversió, polítiques educatives absolutament gratuïtes del 0 fins a la universitat. Si portem tot això cap aquí, nosaltres sortiríem del mapa, seríem un cas fantàstic. Per tant, evidentment, tot país no pot fer això, evidentment, no podem intercanviar així com intercanviem cromos, tenim el que tenim, però hem de ser conscients que el repte no és exclusivament de reproduir un assistencialisme que no acaba generant canvis reals ni que ajuda a sortir de la pobresa i alhora força que les administracions treballin totes juntes de forma coordinada, que els serveis socials es coordinin amb l'educació i que no hi hagi fronteres departamentals ni compartiments estancs. Tot i així, anem acabant, tenim realment un resultat positiu que és la resiliència. És a dir, la resiliència, com sabeu, és la capacitat d'obtenir bons resultats acadèmics malgrat provenir d'una família empobrida o desfavorida. Catalunya està aquí amb un 13%, és a dir, el 13% dels alumnes desfavorits és resilient. És a dir, obté uns resultats molt per sobre del que s'espera per les seves condicions familiars. No estem tan malament, perquè, entre altres coses, bé, Alemanya té un 8, Gran Bretanya també té un 8, Suècia també està per allà baix, i evidentment estem lluny dels països asiàtics, que són els que destaquen, entre altres coses, per la pressió també familiar que es dona per l'obtenció de bons resultats. És a dir, malgrat no tenir una suficient política de beques, malgrat tot el renou i la dificultat que em costa de gestió de les beques menjador per part dels consells comarcals, que per fi s'han ampliat, però estan allà rondant, etc. Malgrat tenir una baixa inversió del 2,8%, etc., malgrat tenir el professorat amb els sous congelats i demés, no obstant això, i sense polítiques d'infància, tenim un 13% de resiliència que és molt destacable. I podem saber qui són aquests alumnes resilients.
I aquí hi ha bones notícies i notícies no tan bones. Clar, l'objectiu de tot sistema educatiu que sigui equitatiu és generar la màxima resiliència possible. És a dir, és elevar els resultats, sobretot dels sectors més desafavorits. Però això no s'aconsegueix per art de màgia. I aquí tenim, per exemple, algunes pistes. En primer lloc, és positiu que la resiliència no estigui volcada cap a un gènere. Sobretot destaquen les noies, sí, 56%, però també els nois un 44%. Hauria estat molt preocupant que fos una resiliència exclusivament femenina. Aquí està el problema, o un dels problemes. Sobretot és una resiliència d'alumne autòcton, no d'alumne immigrant. I aquest és un dels grans reptes que tenim, que implica, evidentment, el que he dit abans, canviar o fer capgirar cultures familiars, actituds, parentalitat positiva, més vinculació amb l'institució escola per part especialment de les famílies nouvingudes. Perquè la resiliència que demostren és molt baixa, d'acord? Però tot i així hi ha un 4% de tots ells que són immigrants. Bé, la majoria són castellanoparlants, un 63%, i clar, són bons estudiants. Això són dades de PISA, 2009, als 15 anys, i han tingut una trajectòria educativa bastant bona, és a dir, el 94% no ha repetit mai. Per tant, han anat com un coet. On està la clau? La clau, crec, està aquí. El 99% ha rebut educació preescolar. Aquesta és la clau, 0,3. Per tant, evidentment, dintre de la carta als Reis que podem fer als nostres polítics, doncs una de les grans prioritats, i que entraria dintre del que he dit abans de triplicar la política d'infància, és universalitzar i fer gratuïta l'etapa 0-3. Aquesta també hauria de ser una prioritat d'estat, una prioritat política, per tal d'assentar els fonaments i assegurar unes trajectòries que després poden ser acompanyades per serveis complementaris, etc., però que estiguin destinades a completar titulacions postsecundàries. I el que s'ha demostrat és que especialment l'educació infantil entre els sectors més empobrits o els sectors més desfavorits té una rentabilitat entre el 7 i el 10%. És a dir, cada dòlar invertit en serveis d'atenció a primera infància, en col·lectius vulnerables, després té una rentabilitat entre el 7 i el 10%. Aneu ara mateix, o avui és dijous, a la caixa, si està oberta, a veure quant s'ofereix per depositar 12.000 euros o 6.000 euros. No sé si estarà a l'1% o al 0, algo. I menys. Per això és el que deia James Heckman, que és un dels que ho ha constatat, Premi Nobel d'Economia, un neoliberal que ara s'ha jubilat i s'ha volcat en favor de l'infància, menys mal, doncs aquest senyor va fer els comptes i diu això, és a dir, és més rentable invertir en infància que no pas en bossa. Ara mateix ningú dona aquesta rentabilitat. Però evidentment què passa? Doncs que és una rentabilitat a llarg termini. I normalment, malauradament, tenim uns polítics que no estan acostumats a invertir per recollir uns altres els resultats. Per tant, falta mirada, falta perspectiva, falta veritable sentit d'estat per tal de canviar i capgirar dèficits estructurals que tenim però que estan demostrats, són evidents que acaben sent del tot positius. Bé, i aniré acabant per fer també una petita crítica a l'interior de l'escola. És a dir, els factors externs evidentment són molt importants, ja ho hem dit, en torn a un 75-80% de l'explicació dels resultats es deuen a la desigualtat social externa, però al tanto que la pròpia escola també podria fer alguna cosa més, perquè, clar, PISA ha deixat transparents els sistemes educatius de tot el món. I vulgueu que no, clar, això a molts països els ha incomodat. A Espanya hi ha un tema que no ha sortit prou i que no s'ha contrastat i que vull que surti. I és el gran desajust que hi ha entre les proves PISA i els percentatges de fracàs acadèmic. És a dir,
Els nivells PISA 0 i 1, els nivells PISA que són els nivells més baixos, que serien equivalent als suspès, clar, presenten aquests percentatges per comunitats autònomes. Això em sembla que és PISA 2006 o 2003, exacte. Tenim un 11% i s'ha mantingut sobre el temps, PISA matemàtiques, 11% d'alumnes que no arriben al nivell. Per tant, estarien en la insuficiència. D'acord? El problema ve aquí, i és que la taxa de fracàs escolar és del 28% o era del 28% al 2003 o 2006. El mateix passa a La Rioja. La Rioja només té un 5% d'alumnes de baix nivell de competència matemàtica, però té un 28%, o tenia un 28% de fracàs, és a dir, quasi 6 cops més. Per què es produeix aquest desajust? Perquè, evidentment, l'escola no només està qualificant, o especialment, l'escola no qualifica en base a competències. L'escola qualifica en base a aprenentatge memorístic, 1, i l'escola també qualifica en base a adaptació a les normes, adaptació conductual, bona o dolenta. Per això es produeix aquest desajust, i alhora, perquè lluny del tòpic, el que tenim és una ESO que s'ha convertit en una etapa massa exigent i massa selectiva. És el que alguns critiquem com una batxilleratització de la ESO. La ESO no va néixer com un batxillerat en petit, va néixer com una educació general bàsica ampliada, com una ampliació propedèutica per continuar estudis, però no tenia una finalitat selectiva. Bé, amb els anys el que ha passat és que s'ha distorsionat el sentit educador i universalitzador de l'ESO, ha quedat colonitzada per la cultura del batxillerat més acadèmic i per tant tenim un fort desajust entre el que es demostra que se sap i especialment el que se sap fer amb allò que es domina, les proves PISA, i les qualificacions o les taxes de fracàs escolar. Per acabar-ho de redonir, PISA també ens permet analitzar els repetidors. Tenim un seriós problema, especialment a Espanya, Catalunya no tant, però bé, la taxa de repetició a Espanya és del 35% als 15 anys. És una taxa exagerada. El problema és que entre els adolescents de famílies pobres la taxa puja al 53%. Al 53%, està per aquí a Espanya. 53%. Estem pitjor que el Vietnam, o que Grècia, o que Rússia, o Portugal està com nosaltres, també el 56%. O que Canadà. Bé, la qüestió és que, com que tenim això ve de PISA, com que tenim les proves PISA, lectura, ciència i matemàtiques, a igual nivell de competències PISA, l'escola a Espanya fa repetir quasi 4 vegades més als alumnes pobres respecte als no pobres, igualant-los amb els resultats PISA. Per tant, no hi ha un problema d'incapacitat o d'incompetència, sinó que hi ha un problema implícit de manca d'equitat en el sentit que l'escola no és neutra davant dels orígens socials, davant dels orígens familiars. Segurament perquè aquí apareixen tots els comportaments dissocials, problemàtics, d'alumnes rebotats, d'alumnes que mostren resistència antiescola, que desafien l'autoritat del mestre i que provenen de famílies pobres, amb pobresa econòmica, amb pobresa cultural i amb una, ells propis pares, mala relació amb l'escola. Per tant, aquí sí que tenim aspectes de l'equitat interna que s'haurien de canviar, que s'haurien de transformar. Bé, després hi ha una sèrie de consideracions que són una mica més... però vull acabar així. Vull acabar amb una mirada de futur. I la mirada de futur ens diu que actualment, especialment en els països anglosaxons,
ja començarà a arribar aquí també. Les grans companyies, tot i que evidentment filtren en funció de l'expedient i del títol acadèmic, ja estan deixant de banda el títol i l'expedient acadèmic com el criteri central de selecció del talent, de selecció dels seus empleats. Ja no són prescriptius per les empreses. Ja no informen de si aquell nano val o no val, té potencial o no té potencial. El que més valoren són les competències. I en aquest sentit, això és famós, el cap de recursos humans de Google ja ho va dir, el expediente académico no sirve para nada, ni se'l miren. La gran editorial Penguin Random House també anuncia que va a deixar de contractar en funció de titulacions. Ernst & Young, que és una gran consultora, fa el mateix. I alhora tenim la gran notícia de Finlàndia. Clar, com ho tenen molt fàcil, com que no tenen la desigualtat social que tenim nosaltres, com estan allà dalt passant fred i bevent molt, al tanto, hi ha molta violència de gènere, al tanto, bueno, però ells en el terreny educatiu ho tenen clar. Finlàndia apuesta por el aprendizaje multidisciplinario a través de la experiencia. El currículum a Finlàndia ocupa 30 pàgines. Es deixa plena llibertat als mestres perquè confien en la professionalitat dels mestres per tirar endavant els projectes. No tenen prou i, sense entrar en competitivitat boja, com fan els asiàtics, volen reforçar els resultats canviant el currículum. No és que acabin amb les assignatures, sinó que encara reduiran més centrant-se en nuclis fonamentals i nuclis fonamentals interconnectats. Aquest és el futur. Nosaltres, com provenim d'un país llatí, de tradició catòlica, el nostre currículum no ocupa 30 pàgines, no. Ocupa una enciclopèdia, especialment quan entra el PP a governar, ho detalla absolutament tot. Clar, no es confia en la professionalitat dels mestres, no s'atorga suficient autonomia financera i curricular als centres i per tant es vol prescriure absolutament tot. I a sobre, quan governa el PP, doncs proposa el sistema de revaldes que és absolutament nefast i que ells mateixos s'estan menjant la LOMCE amb patates. És desastrós el que ha passat en aquell país. El senyor Berth, el tenint d'ambaixador de la OCDE, cobrant un pastón amb la seva dona, que la va conèixer allà al Ministeri, era la seva número 2, i mentrestant Finlàndia fa la feina, que és important, que és el que interessa. La qüestió és que, evidentment, ens hem de fer la pregunta: hem de continuar amb un sistema educatiu basat en la memorització, basat en un currículum de continguts que no interessen realment ni motiven els nostres alumnes, que encara és un currículum enciclopèdic, dissenyat i construït per una societat industrial que ha desaparegut. Una societat en la qual no existia internet, en la qual sí que era necessari memoritzar i recordar els grans elements, les grans fites, les grans obres. Però ara té sentit, amb la generació millennial o la generació Z, amb els nadius digitals, que tenen les seves pròpies deficiències d'atenció, de concentració, que tenen altres condicions de socialització molt diferents a les nostres. Té sentit que continuïn pràcticament amb el currículum de la nostra època, amb el mateix format, el mateix esquema d'assignatures, de professorat que no comparteix ni es coordina entre ells. El 87% dels professors a Espanya de l'ESO mai ha entrat en una altra aula d'un company seu. És el percentatge més alt de tota la OCDE. Això demostra que tenim una estructura que fomenta l'individualisme docent. Per tant, si en el fons el nou món digital, etc., i ja per no parlar de la quarta revolució industrial, però si el propi mercat, la pròpia economia del coneixement ens està demanant competències, saber treballar en equip, tenir esperit d'iniciativa, tenir assertivitat, saber defensar la teva posició, saber argumentar, saber analitzar, tenir capacitat de resolució de problemes, tenir
perseverança en aconseguir objectius. Si ens demana totes aquestes competències, però tenim un sistema educatiu que no forma ni transmet ni estimula el treball d'aquestes i l'adquisició d'aquestes competències, clar, després tenim una enorme frustració entre els alumnes, uns quants, especialment si provenen de determinades famílies desestructurades, es reboten directament davant de l'autoritat dels mestres i després apareixen conseqüències en forma d'absentisme o en forma d'abandonament i, per tant, és molt saludable tot el moviment d'Escola Nova 21, és molt saludable tot el moviment d'innovació i de canvi pedagògic que estan tirant endavant les escoles i és molt saludable que es comenci a treballar d'una altra manera, també des dels professionals de l'administració pública, per tal de compartir, per tal de col·laborar, per tal de ser veritables servidors públics, resolent, enfrontant-se a problemes i a desafiaments dels nostres conciutadans. Per tant, ja no té sentit una escola academicista, magistral, centrada en la figura del professor. Evidentment, fer el canvi a una escola centrada en les necessitats de l'alumne implica molts canvis interns que es poden anar fent i per acabar, aquí teniu, per exemple, els resultats en termes d'equitat d'aquelles escoles que treballen amb globalització curricular. En el cas dels Estats Units, escoles que treballen en aprenentatge basat en projectes. Estan associades en l'Extraordinary Learning, una aliança, són uns 32.000 alumnes, no són tants. Barack Obama les va visitar poc abans de marxar de la Casa Blanca i va dir que tant de bo totes les escoles públiques funcionessin com aquestes. Com els Estats Units fan test contínuament, podem saber i comparar si els alumnes que van a escoles amb globalització curricular, amb el que aquí ara s'ha posat molt de moda, l'aprenentatge basat en projectes, si obtenen més punts o menys que els seus iguals que van a escoles que no fan AEBP, que no fan aprenentatge basat en projectes. D'acord? Els resultats són positius. És a dir, els blancs, per exemple, en llengua i literatura obtenen 7 punts més si van a escoles AEBP, en matemàtiques 4 punts més, els afroamericans 10 punts més en lectura, en matemàtiques més 8, els hispans 12 més en lectura, en matemàtiques 10 punts més, etc. És a dir, les noves propostes de globalització curricular que implica treballar d'una altra manera, que implica no eliminar necessàriament les assignatures, però sí flexibilitzar els seus límits amb treballs més interdisciplinars, que col·loquen els alumnes realment en el centre del procés d'aprenentatge, també tenen unes conseqüències positives en termes d'equitat. I es comproven en els tests estàndards amb puntuacions més altes que no pas la dels alumnes que van a les escoles memorístiques i tradicionals. Per tant, ens cal una mena de replantejament tranquil i serè, perquè això no és cosa de màgia, per tal d'anar transformant un nou model d'escola que s'adequi millor i respongui millor a les necessitats complexes que tenim en ple 2017 i que evidentment equipi els alumnes amb totes les competències i capacitats necessàries per un món que serà encara més complex, encara més ple d'incerteses, més ple de mentiders, de postveritats, que es diu ara, de manipuladors, i per tant que requereix un individu o individus molt més assertius, que sepan dir no, que sàpiguen defensar els seus valors, els seus posicionaments, que sàpiguen evidentment col·laborar
treballar en equip i trobar solucions de forma interdisciplinar. Per tant, estem davant d'una nova era, d'una nova etapa, en la qual l'educació és molt important per assegurar la transició, però ella mateixa també ha de canviar, especialment si volem que els nens més desfavorits també adquireixin competències. Perquè, malauradament, el que també està demostrat és que a igual titulació, els fills que provenen de les classes més altes o superiors obtenen un millor rendiment dels títols. És a dir, un diplomat universitari que sigui fill de la classe obrera poc qualificada, fill d'un cuiner de restaurant, per exemple, de restaurant de barri, però el seu fill o filla és diplomada universitària, doncs té un risc de subocupació, de treballar per sota en feines que no són universitàries, del 47%. En canvi, un diplomat, diplomada, fill de la classe experta, professional experta, 1 i 2, té també risc de subocupació, però és molt menor, un 26%. I a l'inversa, si ets un llicenciat, el 59% dels fills de la classe obrera poc qualificada arriben a ser professionals experts, a la classe professional experta, i si també ets llicenciat i fill de la classe 1 i 2, el 81% d'ells també arribaran a ser classe 1 i 2. Per tant, importa el nivell educatiu, però malauradament el rendiment dels títols sempre acostuma a ser major entre els fills de les classes superiors. Per això és del tot necessari democratitzar l'aprenentatge i universalitzar l'aprenentatge basat en competències i per tant necessitem un nou model d'escola que estigui a l'alçada. Jo us ho plantejo perquè pugueu imaginar altres futurs, altres possibilitats, però crec que el camí està obert i la caminada ha començat. Ha començat l'Escola Nova 21, comencen a estructurar-se ja fa molt de temps, evidentment, xarxes de professors que no volen reproduir un model d'individualisme docent, d'aïllament, de balcanització dels claustres. El propi professorat està també esgotat d'un model que no li satisfà, que crea molta frustració i per tant no és fàcil, evidentment, però jo crec que de forma processual i gradual tots anirem reconstituint, redefinint el model educatiu que alhora ha de ser perquè l'equitat sigui la màxima possible i factible a Catalunya, tenint en compte que Finlàndia està allà dalt, nosaltres estem aquí. O Suècia, que sembla que estiguem al pavelló dels suecs. Bé, això és tot.